Segurament un home en té prou per llevar-se la vida amb una sola raó, si ho fa des del dolor. Però si ho fa des del goig i la plenitud, en calen un grapat. El pla del Pegot avui és buit, perquè aquests dies les vaques pasturen més amunt, als llisos del Taga. El paisatge a aquesta altura s'imposa. Tot és lluny, però en una tarda clara com aquesta, tot és a tocar. Podem suposar que Xirinacs s'hi demora. La temperatura arriba als 25 graus i el sol crema rodó. Ja cal que s'esplai perquè no el tornarà a veure. Les primeres gotasses cauen cap a les 4 de la tarda. A plom, espaiades com escopits, aviat, amb la fúria unànime d'un ruixat de tarda d'estiu. Només que no és un ruixat passatger. No pots saber que no gaire lluny d'aquí ja hi ha talls de llum, vehicles que baixen arrossegats per les rieres del Maresme, pagesos que maleeixen la pedregada amb una pedra a la mà de la mida d'un ou. Ja trona i llampega. Potser es complau en l'atzar que la replegui un llamp. Potser es complau en una por que ja no li fa por. Ho saps si t'hi has trobat? Un temporal a la muntanya és un oceà posat de cap per avall.